Bones, benvinguts al canal. Sí, torno a estar aquí després d'un mes i és que, tinc algunes coses que explicar-vos i tal, suposo que ja, esteu al corrent la majoria, però per si un cas, us ho volia explicar una miqueta, donar la meva opinió. Tampoc vull fer un vídeo així gaire treballat en si, no vull que em passi gaire estona preparant-ho tot i per tant us ho faig així, estil vlog, tinc la càmera directament, l'estic aguantant amb la mà, així puc girar, puc fer el que em doni la gana. Sí, tinc el nas una mica vermell, més que res, perquè és que vaig anar ahir a Barcelona, a la piscina, es penjarà avui mateix, ara, ja hauria d'estar penjat el vídeo del vlog, bàsicament, que, vaig anar a una piscina i coses de no portar crema, no? Però, bàsicament us volia explicar el per què no estic penjant vídeos, ja que vaig fer un supervídeo aquí en el canal en català dient hosti, ja torno a estar aquí, ja torno a tope amb els vídeos, penjaré de tot un altre cop, i aquí es va quedar la cosa, no? No he tornat a fer absolutament res. I bé, bàsicament, com us deia, jo crec que la majoria ja ho sabreu, però he obert un canal de tecnologia. És en castellà, òbviament, perquè el públic és molt més gran, i llavors aquest canal m'està portant moltíssima feina. Estic fent uns vídeos tan treballats com puc, intentant portar una qualitat perfecta, o almenys el màxim que intento aconseguir que puc. No sé, el que em permet l'equip que tinc, no? Que no és poc, però tampoc és el millor. Però la veritat és que està funcionant bastant bé, en quant a subscriptors potser no està funcionant com m'esperava, però les crítiques tan bones que estic rebent, tant dels meus amics personalment, diguem que ni tan sols solen mirar YouTube, i que s'estan mirant aquest canal nou de tecnologia, que això a mi és que em flipa, vull dir, m'encanta veure com gent que mai havia mirat els meus vídeos, ara amb el canal de tecnologia fins i tot m'envien missatges privats dient-me hosti, Àrtic, aquest vídeo que has fet brutal, el de tecnologia. I sobretot també subscriptors de l'altre canal, el canal de Minecraft en castellà, també que estan arribant en el nou i m'estan dient que els encanta, que sembla això que funciona perfecte i no sé, a mi realment aquestes crítiques em donen la vida, no? No necessito res més, no necessito més visites, no necessito res. Jo amb això sóc feliç, amb el que m'estan dient del nou canal i per tant, diguem-ne que estic dedicant tot el meu temps lliure en aquell canal i per tant he deixat una miqueta abandonat aquest canal en català, no? És una miqueta... No m'agrada deixar canals de banda, però tinguent en compte que m'agradaria poder dedicar-me 100% en el canal de tecnologia, al final les prioritats són aquestes i és una llàstima, però és així. De totes maneres intentaré, potser de tant en tant, portar algun vídeo en català, d'acord? No deixar morir el canal, ja sabeu que a mi m'encantaria que aquesta comunitat en català seguís creixent i seguís endavant. Ho veig difícil, la veritat, és complicat, però jo crec que es pot arribar a aconseguir, no? I tenim exemples com la Leopolda Olda, que està aconseguint, unes xifres inimaginables anteriorment en un canal en català, i crec que amb gent com ella podem seguir creixent i ho hem de seguir intentant, no? I a poc jo crec que sí que arribarà a funcionar. Però, tal com us dic, jo ara mateix les meves prioritats són unes altres. Lamentablement, aquest canal quedarà una miqueta més en segon pla. No vol dir que deixi de penjar vídeos, d'acord? Com he dit fa un moment, però tampoc arribarem al nivell d'un vídeo diari i probablement tampoc al nivell d'un vídeo setmanal. Però intentaré fer el que pugui. I res, realment era per avisar-vos d'això, no? Dir-vos el nou projecte aquest del canal de tecnologia, crec que és prou interessant com per explicar-vos-ho aquí en un petit blog i almenys que tingueu una miqueta d'informació del per què no estic penjant vídeos. I res més, aquí acaba tot això. Vinga, moltes gràcies per veure el vídeo i ens veiem en els propers que pugui anar penjant. Vinga, vagi bé.